Bueno, gràcies. Aquí s'acaba. Hi ha un pessebre, explica'ls que hi ha un pessebre. Sí, ara hi ha un pessebre amb un guia, que sóc jo. Us explicaré com va tot. Bueno, ara hi ha una música de fons que canviarem perquè vull que escolteu amb una música especial. És l'únic pessebre del món amb pianista. Sí. Busqueu-lo, ja ho veureu. Ara, a veure... Que no sé què fa, No, ara, amb música és menys fresc, això. Menys fred. No, ara m'ajudeu a... No cal que gravis això. No